Molt bé, comencem. Bon dia a tothom. Comencem la taula rodona del patrimoni documental de Catalunya, del nacional al local. Com veieu amb la imatge, comencem amb una vista més que d'ocell, perquè al final el patrimoni documental com a concepte el tenim molt atribuït sempre geogràficament, territorialment, i a vegades quan veiem les coses des d'una perspectiva molt més a distància ens dona una imatge diferent de la proximitat local. Primer de tot, voldria agrair a l'Associació d'Arxivers i Gestors Documentals l'organització del Congrés. Penso que d'alguna manera, en aquests moments, el fet de fer un congrés amb aquesta temàtica és més que pertinent i, per tant, és un element que ens ha de fer a tots força contents. D'altra banda, també voldria agrair al comitè científic i a l'organitzador tota la feina feta durant aquests darrers mesos i també a tots els que han estat piulant, a tots els que han estat utilitzant les eines 2.0 durant aquests últims dies i que d'alguna manera porten aquell element que cada vegada ens enriqueix més quan parlem de qüestions del patrimoni i són diferents visions relacionades amb el territori. Per tant, una referència força important en aquest sentit. També, evidentment, els membres de la taula que van acceptar la invitació i que han estat treballant els últims mesos perquè sigui del tot profitós. Sí que us voldria fer ràpidament alguns esments. Farem una petita introducció dels objectius de la taula, penso que és important centrar el debat, i després donarem torn a un període d'entre 4 i 5 minuts perquè cadascú dels ponents faci una petita presentació, una visió global del que entenem és l'objecte del debat, per passar després a 3 preguntes per cada ponent, que respondrem d'una forma bastant àgil i, sobretot, per donar pas a que vosaltres, des de la vostra visió d'assistents al Congrés, pugueu aportar tota aquella informació que considereu pertinent. Tenim la intenció que sigui una taula oberta, una taula que al final centri molt amb les vostres preguntes, amb el debat, la part més important d'aquesta ponència, no tant els elements que d'alguna manera portem preparats. Una de les qüestions que us comentava ara i que jo penso que és important, vam utilitzar un blog per començar a activar, un blog i altres eines 2.0, per començar a activar una mica el debat entorn a aquest patrimoni documental. Vam agafar una referència potser excessivament bèl·lica, referència a una pel·lícula que titulàvem en castellà La delgada línea roja i, per tant, marcava una línia de confrontació bèl·lica, com he dit, però sí que el missatge final d'aquesta reflexió era que sempre hi ha línies vermelles que representen lluites innecessàries i que segur suposen pèrdues evitables. I quan parlem de patrimoni, tenim sovint la sensació que sempre estem fixant aquesta línia que ens ha de portar a discriminar entre una catalogació del patrimoni i, per tant, en alguns casos, la seva ubicació. Finalment, abans de començar amb els objectius, 2 reflexions. Ahir vam estar parlant especialment de tot el context internacional. Penso que es van generar visions dels diferents països i, per tant, una visió panoràmica del que ha passat en altres indrets. Avui no cal dir que les 2 ponències que ens han precedit han estat absolutament interessants. Tant la ponència primera ens ha portat una visió analítica del sistema d'arxius i del sistema en general dels arxius i la gestió documental al nostre país i, evidentment, la visió del Xavier Bernadí, com no podia ser d'una altra manera, ha sigut allò posar el dit a la llaga amb allò que realment potser podem fer ara sense esperar a ser independents, que és una de les reflexions que en aquest context és important. I a partir d'ara què farem? Amb aquesta taula rodona el que pretenem nosaltres és fer una mirada encara més interna. Mirem-nos nosaltres mateixos, ens hem estat mirant amb el sistema i ara anem a mirar allò que ens toca més, que és el patrimoni documental. I, per tant, com a tal, el que ens interessa especialment és poder fer referència a aquest patrimoni que ens ha de permetre fixar aquesta visió del patrimoni des d'aquest abast nacional fins a la seva localització en l'àmbit més local i municipal. Quan vam començar a reflexionar sobre altres elements a considerar, vam veure que hi havia, evidentment, objectius col·laterals, indirectes, que ens han de permetre ampliar aquesta visió i anar més enllà. I per això vam fixar els eixos de debat amb aquestes 3 línies.
La primera línia seria la definició, principis, abast, límits del patrimoni documental nacional, comarcal i local. I, evidentment, aquí el que pretendrem amb la primera ronda de preguntes obertes en els ponents és donar una reflexió o una visió del que no només la llei preveu, perquè la llei fixa elements importants, sinó el que la praxis arxivística que estem generant els darrers anys està provocant o està sent de màxima actualitat. Per tant, evidentment, com a conseqüència, aquesta determinació porta associada un possible ingrés en un arxiu determinat d'un fons en funció d'aquesta catalogació. I, evidentment, si som conscients que tenim un patrimoni molt ric i de gran valor, també hem de ser conscients que hem de dotar, i això és evident, d'espais que siguin capaços de garantir la seva conservació i la seva accés i difusió. Per tant, amb aquest nivell, aquesta primera línia seria l'eix probablement bàsic del debat. El segon punt de referència seria la distinció entre document d'arxiu i document susceptible de ser reclamat per altres sectors culturals. Poso dos exemples del cas del bibliotecari o del museístic. Evidentment, la llei de patrimoni del 93 deixa una petita escletxa en el sistema, és a dir, parla de què és document, de quins són els límits, i ho veieu aquí remarcat, de la documentació considerada patrimoni documental. Fixeu-vos que subratllo tant a la legislació espanyola com la catalana les exclusions. Això potser és evident que no afecta el dia a dia dels arxius de tot el país, però sí que d'alguns arxius és un element important que genera certs conflictes, entenent-ho com una percepció o una interpretació d'aquesta exclusió d'obres d'investigació i creació perquè altres institucions agafin o considerin que són de la seva competència fons de literats, d'escriptors, de músics, etc. Per tant, en aquest sentit, és un altre punt de reflexió que ens semblava interessant d'incorporar. Finalment, la dimensió del concepte del patrimoni nacional o local fixat especialment en aquest món digital que ens estem trobant. És a dir, nosaltres posem l'ull molt sovint amb el patrimoni documental des del punt de vista analògic, clàssic, però cada vegada més haurem de donar resposta al que entenem per aquest concepte vinculat al patrimoni digital. Un patrimoni digital, d'altra banda, que potser no entén tant de territorialitats. I abans, en la ponència inicial, parlàvem de repositoris segurs, parlàvem de sistemes d'accés a la informació molt més globals i, evidentment, al final, amb aquests elements, la territorialitat pot quedar justificada, però potser amb una altra clau diferent a la que fins ara teníem entesa. I us poso un exemple. Un usuari d'Argentina accedeix remotament a l'arxiu comarcal del Pla del Pallars Sobirà. Evidentment, fa les consultes, el document físicament no està al Pallars Sobirà. Evidentment, n'hi està sort, deu estar a Barcelona, probablement en un repositori segur. Al client això, d'alguna manera, li és indistint i, per tant, no li suposa cap trasbal. Però, probablement, el fet que aquest document estigui en un repositori segur no treu que qui millor el pugui explicar sigui la persona, l'arxiver, que treballa o que gestiona aquest arxiu al Pallars Sobirà, en aquest cas a Sort. Per tant, elements que ens han de fer pensar en una reflexió amb aquestes tres línies que després, evidentment, mirarem de completar amb les vostres aportacions. Finalment, passo ràpidament a fer una presentació dels diferents ponents. Començaríem, en tot cas, a presentar-vos a la Maripau Gómez, directora de l'Arxiu General d'Aran, llicenciada en Història General de la Universitat de Barcelona. La Maripau arriba a la Vall d'Aran a l'estiu del 89, comença a fer una feina contractada pel Departament de Cultura durant molts anys i a partir dels anys 90-93 també comença a fer treballs d'investigació al Museu d'Era Val d'Aran. I del 93 fins endavant treballa en el Consell General d'Aran i actualment és la directora de l'Arxiu General d'Aran. Entre altres coses, és membre numerari de la secció d'Història dels Estudis Aranensis, si més o menys ho he dit bé, i, per tant, una persona que té una identificació especial amb un, no sé si dir comarca, perquè quan jo vaig a la Vall d'Aran és un concepte una mica pervers, però en tot cas d'un espai amb una identitat, dintre de la identitat, probablement singular.
Emília Capell, arxivera de l'Arxiu Municipal de Barcelona, llicenciada en Filosofia per la Universitat de Barcelona i màster a l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents de Catalunya. Des del 2010 és responsable d'avaluació, accés i protecció de dades de la Direcció del Sistema Municipal d'Arxius i, evidentment, ha participat en nombrosos grups de treball de l'Ajuntament i també amb l'adaptació i la redacció de la norma d'inscripció arxivística a Catalunya. És membre de la Junta Directiva de l'Associació d'Arxivers i des de l'any 2001 al 2005 i del 2005 al 2009. Per tant, també una persona amb una referència directa, amb una responsabilitat a nivell municipal. Joan Boades és cap del Servei de Gestió Documental, Arxius i Publicacions de l'Ajuntament de Girona, director del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge i gerent de la Fundació de Museus del Cinema. Va ser membre fundacional gairebé de la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria fins l'any 2001, president de l'Associació d'Arxivers del 2001 al 2005 i també president de la Coordinadora d'Associacions Arxiveros de l'Estat espanyol, director del postgrau online de Gestió de Preservació i Difusió dels Arxius Fotogràfics i ha estat professor del màster d'Arxivística i altres múltiples, ha redactat publicacions tant relacionades amb el món dels arxius com de la fotografia. En l'àmbit internacional, per fer-ne un repàs ràpid, ha estat membre del Comitè d'Arxius Audiovisuals del Consell Internacional d'Arxius i membre del Comitè Executiu de l'EURICA, membre del Comitè Executiu de Seccions d'Arxius o de Secció d'Associacions Professionals d'Arxivers i Gestors Documentals del Consell Internacional d'Arxius i actualment, des del 2009, és comissionat pel Consell Internacional d'Arxius pels arxius fotogràfics i audiovisuals i representant d'aquesta institució al Coordinating Council of Audiovisual Archive Association i des de febrer del 2013 membre del Program Commission més conegut pel PECOM. Per tant, aquest perfil, evidentment, em semblava una persona molt interessant que formés part d'aquesta taula rodona. Finalment, el Josep Fernández Trabal és cap de l'àrea de fons històrics de l'Arxiu Nacional, doctor en Història Medieval per la Universitat de Barcelona, cap de l'àrea dels fons històrics, com he dit, i expert en l'ingrés i tractament arxivístic dels fons documentals privats i com a historiador especialitzat en la Societat Catalana del Baix Medieval i en el tractament i estudis dels arxius patrimonials. Per tant, amb tots ells intentarem posar una mica de llum en el context dels diferents elements que puguem debatre relacionats amb el patrimoni documental. Per tant, comencem el torn d'aportacions individuals a aquesta visió genèrica sobre el patrimoni documental amb, si no recordo malament, amb el senyor Joan Boades, cap del Servei de Gestió Documental, Arxius i Publicacions de l'Ajuntament de Girona. Joan, com vulguis. Gràcies, Enric. Hem començat per l'ordre alfabètic, no hi ha cap altra raó. Boades és abans que el que ve després. Capell. Em sumo als agraïments que ha fet l'Enric i l'incloc amb ell en aquests agraïments perquè ell ens ha coordinat en aquesta taula rodona i la veritat és que ho ha fet d'una manera molt rigorosa i molt professional. Bé, el 28 de juliol de 2011, ara aviat farà 2 anys, el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, de la mà de Xavier Antich, que algú de vosaltres recordareu, que va inaugurar la conferència del Congrés de Lloret de Mar, el CONCA, doncs, presentava l'estudi sobre l'estat i perspectives de futur del sector de la fotografia a Catalunya, proposta de política pública general en l'àmbit de la fotografia. És un treball molt ben documentat, que es pot trobar a la xarxa i també es va publicar, es va editar en paper, un treball rigorós que plantejava una radiografia precisa d'una part del patrimoni documental, en aquest cas l'expressat en fotografia, del nostre país. Dic això perquè en aquella presentació Xavier Antich va fer un comentari, la presentació es va fer al Museu Nacional d'Art de Catalunya, em sembla, va fer un comentari que vaig retenir i em va semblar, quan reflexionava una mica o pensava una mica en la taula rodona d'avui, que ho volia dir. Deia, hauríem d'evitar el perill adàmic. El perill adàmic, és a dir, aquella tentació permanent i recurrent de començar de zero. Al nostre país aquest perill adàmic és una cosa força estesa. Però és que quan Xavier Antich deia això, semblava que ja ho sabia. És a dir, el mateix juliol del 2011, uns dies abans de la presentació de l'informe que acabo d'esmentar, el conseller de Cultura creava un grup d'experts d'anàlisi del patrimoni fotogràfic català.
És a dir, encara no havíem presentat l'informe del Conca, que ja havien creat un nou grup d'experts al patrimoni fotogràfic català, entre el qual hi havia una dotzena de persones, més o menys, entre els quals col·legues de tots nosaltres, jo mateix, perdoneu, però Josep Maria Masachs, per exemple, Imma Navarro, i la secretària de tot el grup era l'Anna Magrinyà. Aquest grup d'experts d'anàlisi del patrimoni fotogràfic català tenia l'objectiu de fer propostes que permetessin el disseny i la futura execució de polítiques específiques adreçades a la protecció del patrimoni fotogràfic català. Després de 13 sessions d'aquest grup d'experts, al març del 2012 es va lliurar el document final que presenta les recomanacions que es van considerar oportunes i, entre altres coses, que potser després més endavant pot sortir, proposava la creació no d'un centre nacional, sinó la creació d'un observatori nacional de la fotografia a Catalunya, on FOCAT n'establia aquell document la missió d'aquest observatori nacional, n'establia també els seus objectius i acabava recomanant la implantació d'un seguit de programes específics. És a dir, el conseller ens va demanar un document breu i el document em sembla que té 3 folis. És la destil·lació d'aquestes 13 sessions i de múltiples textos que els diferents membres d'aquestes ponències que ens encarregaven anàvem elaborant. Bé, aquest document va ser lliurat ara fa 14 mesos. Ara fa 14 mesos. Esperem resposta. No per correu electrònic, perquè ja hauria arribat, deu venir amb un altre mètode, però esperem resposta. I faig aquest llarg preàmbul perquè alertar aquesta permanent tentació de començar de zero. Teníem una arxivera amiga madrilenya que ens deia evitar, no recordo, no em vindrà la reflexió, però practicar un cert ecologisme del coneixement, no començar cada vegada de zero. Era una mica això. Bé, tal com s'ha dit, perdoneu aquest preàmbul, però em sembla que també estem parlant de patrimoni documental, i això és patrimoni documental, i també era escaient dir-ho. La llei del 2001, no repetiré, hi ha hagut juristes acreditats que en saben molt més que jo, naturalment, i també la primera ponència, però sí que cal remarcar 2 o 3 coses. La llei era fruit del consens polític i del consens professional, l'any 2001, i aportava i preveia una arquitectura normativa que permetia començar a articular un nou relat on 3 coses. La professió d'arxiver assumiria una plena capacitat d'actuació i influència en totes les fases del cicle de la documentació, ens posicionava com a professionals davant d'aspectes determinants com l'avaluació i l'accés a la informació, i 3, i important, establia el sistema d'arxius de Catalunya com a clau de volta de la política arxivística nacional. Tenia, però, un pecat, al meu punt de vista, un pecat original importantíssim, que no s'ha comentat, que es deia que tot això se faria a cost zero. És a dir, el cost per aplicar tot allò que preveia la llei d'arxius, ja es deia en el mateix Parlament de Catalunya que això no costaria ni 5. És difícil preveure canviar coses sense dedicar-hi recursos. I aquest seria també un aspecte que hauríem de valorar. Bé, 12 anys després d'aquesta llei, no és el moment de fer-ne balanç ara, el balanç és un balanç desigual, algú hi veurà i n'hi ha aspectes molt positius i algú hi veurà i n'hi ha aspectes que no són tan positius, però això forma part de la vida. Sí que és cert és que han passat 12 anys, i 12 anys és gairebé el 30% de la vida professional de cadascú de nosaltres. Reflexionem cadascú de nosaltres si en aquests 2 anys la llei ha estat l'instrument suficient, l'instrument que ens ha permès aplicar aquelles polítiques que nosaltres voldríem aplicar en la nostra administració o en el conjunt del nostre país. Per aquests 12 anys, insisteixo, és molt de temps. Voldria destacar dos elements importants, 2 òrgans que no haurien de canviar massa després del que serà la creació del nou estat català. Un no el comentaré gaire, perquè s'ha comentat aquest matí i em sembla que subscriuria els matisos que s'hi han fet, que seria el treball desenvolupat per la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria de Documentació. Em sembla que aquest seria un exemple, amb els matisos, insisteixo, que s'han fet, i qüestionant molt el tema de l'accés, que ha tingut un resultat després d'uns quants anys, diguem-ne més aviat escàs, però és un d'aquells òrgans que el dia que tinguem l'Estat poden funcionar sense massa retocs. Hi ha un altre tema que no s'ha comentat al llarg del matí i que sí que m'agradaria comentar és el Consell Nacional d'Arxius. El
Comissió Nacional d'Arxius és un òrgan consultiu de la Generalitat en matèria d'arxius. Aquí sí que podem dir que això no ha funcionat, i el tenim, i no necessitem un estat perquè això funcioni. Fixeu-vos, perquè hi ha gent que potser no el té present, un primer decret de 2003, 177-2003, de 8 de juliol, determina la composició i el funcionament del Consell Nacional d'Arxius, que afortunadament aquest decret va ser derogat mitjançant un altre decret homònim del 28 de març de 2006. Aquest decret del 2006 establia la composició del Consell Nacional d'Arxius, fixava el nomenament dels seus membres i en delimitava l'estructura que s'articulava en un plenari que es reuniria ordinàriament cada 6 mesos i en una comissió permanent que ho faria cada 3 mesos. I assumiria les funcions, i és textuals, d'estudiar, preparar i informar les propostes que s'hagin de sotmetre a l'aprovació del ple i el seguiment dels acords presos per al ple. És a dir, era un òrgan, la comissió permanent, que havia de ser un òrgan actiu, àgil, que donés joc al que seria el plenari d'una composició vasta, àmplia, de membres representatius i representants de diferents entitats, organismes i col·lectius vinculats al món de l'arxiu. La funció del plenari ja estava determinada per la Llei d'Arxius i Documents. L'article 18 li atorgava potestat de proposar actuacions i iniciatives, fer el seguiment de l'inventari del patrimoni documental de Catalunya i emetre informes sobre els projectes de disposicions generals, sobre normes tècniques bàsiques a què s'han d'adequar els sistemes de gestió documental, sobre la incorporació d'un arxiu al SAC, sobre la inclusió d'un document en el patrimoni documental de Catalunya i també, important, informe previ a l'aprovació del mapa d'arxius de Catalunya, als programes globals d'actuació arxivística i a la memòria anual elaborada pel Departament. És a dir, tenim una feina i un rol destacadíssim. Bé, 12 anys després de l'aprovació de la Llei d'Arxius i Documents, 5 consellers de Cultura després, 4 presidents de la Generalitat després, el plenari i la comissió permanent s'han reunit un total de 6 ocasions. 6 ocasions, i encara totes en el període que va del juliol del 2006 a l'octubre del 2011. S'ha reunit en 6 ocasions, d'un total previst de 24 pel que faria el plenari i de 48 pel que faria a la comissió permanent. Què vull dir amb això? Joan, hauríem d'anar acabant la primera part. Acabem de seguida. Un minutet final. Sí, me'n sobra una mica encara. Poc seriós. Diguem-ne que, per resumir-ho d'una manera senzilla, tenim òrgans, en aquest cas un òrgan col·legiat de participació, i l'administració que el crea no l'utilitza. És a dir, allò que podria servir per dinamitzar, per conèixer amb molta més profunditat i per ajudar a establir les polítiques que hauria de fer la nostra administració, també quan els tenim no els utilitzem. Per tant, d'acord, estic totalment d'acord i felicito en Xavier Bernadí pel seu text, extremadament suggerent, i estic d'acord amb el que deies tu també. Allò que tenim, fem-ho funcionar. Molt bé, gràcies, Joan. Passem a Emília Capell, de l'Arxiu Municipal de Barcelona. No, gràcies. Se sent? El Joan ha fet una reflexió més, és molt creatiu, ha fet una reflexió més en el sentit del tema de la conferència, que és arxius, identitat i estat, i està molt bé, i jo intentaré, la meva aportació serà més en la línia que ens ha proposat el coordinador de la taula i per introduir ja de forma global tots els elements per al debat i presentaré la forma tal com els he pensat i tal com els he reflexionat per aportar elements per al debat. En relació a aquesta línia vermella que ens permet, una línia fràgil i molt discutible a vegades, que ens permet diferenciar o delimitar què és el que constitueix o què és el patrimoni local i el patrimoni global, i el patrimoni nacional, jo penso que, prenent la llei de patrimoni, penso que hem de buscar uns criteris objectius per intentar trobar aquesta línia divisòria o aquesta línia que ens definiria un i altre patrimoni. L'interès local o la importància són termes una mica subjectius i, per tant, dins de la pròpia llei hauríem de trobar elements més objectius.
Uns podrien ser la pròpia definició de BICIN, o sigui, bé nacional d'interès local, que delimita uns béns singularitzats a nivell nacional, i després tota la resta, que la llei ho fa en sentit negatiu i de forma confusa, al meu entendre, que són tota la resta que són d'interès més d'interès local i, per tant, passen a ser gestionats, o la definició dels quals, aquests béns d'interès local, passen a ser definits pels propis municipis. Per tant, aquí, en la creació dels instruments de protecció de la llei, ja tenim dos àmbits, l'àmbit local i un àmbit nacional primer i un àmbit local després. Després, uns altres criteris que la pròpia llei ofereix són els propis supòsits de la llei de patrimoni, que diu que formen part del patrimoni, o sigui, els propis supòsits que diu la llei de patrimoni que formen part d'aquest patrimoni, però aplicats a un àmbit local. Per tant, serien els documents dels òrgans del govern local, els documents de les entitats autònomes que es produeixen dins d'aquest àmbit local, o sigui, són tots aquests supòsits que més o menys coneixem tots, però aplicats en l'àmbit local. Clar, això segurament presenta problemes. Una cosa són els criteris que podem trobar en la llei i una altra cosa és la dura realitat. Perquè, clar, en la dura realitat ens trobem situacions confuses i situacions en què uns elements o uns béns passen a ser custodiats en un lloc, o produccions d'òrgans com són entitats històriques, consorcis i òrgans d'aquest tipus que generen una documentació d'àmbit local i que és molt discutible i que és, o sigui, no és discutible, però no sempre, diguéssim, estan custodiats en el lloc en els quals s'haurien de custodiar. En tot cas, són problemes d'aplicació d'aquests criteris que podrem després, si a cas, comentar. Un altre element per a la reflexió, o sigui, això pel que fa a la definició d'aquesta línia entre què és local i què és nacional. Després, un altre element per a la reflexió, jo penso que molt important, que és la noció de document. Perquè, esclar, la pròpia noció de document és el que conforma tot el patrimoni després. I respecte a això, tots coneixem perfectament que hi ha en la llei 993 jo penso que una gran incoherència o una falta de precisió total quan diu, quan al fer la definició de document exclou les obres d'investigació i de creació. Per començar, hauríem de dir què és una obra de creació. Què és una obra de creació? És un plat del celler de Can Roca? És el peix del Frank Gehry? O sigui, una obra de creació pot ser... O sigui, exclou aquests termes, però no sabem molt bé, és molt imprecís això, no? Llavors, a part, és incoherent perquè separa les obres de creació, o sigui, excloent això, separa les obres de creació de la resta de documentació i d'aquesta manera trenca la unitat dels fons creats per un productor. Vull dir, això és conegut per tots. Sobre això, si a cas, hi podrem anar més endavant. Si la definició, a l'excloure aquestes obres, es refereix a obres de creació artística, això és un altre tema. O sigui, és un altre tema. És una altra casuística diferent, però tampoc no tant, perquè aquí ens introdueix tota la casuística de tots els arxius vinculats a una obra d'art o a una obra no una obra de creació, sinó una obra de creació artística, obra d'art. Llavors, ens introduiria aquí la problemàtica que genera la vinculació o la separació
de les obres d'art i d'allò que s'anomena els arxius d'artista. Respecte a això podríem fer propostes, si a cas després ho podrem anar debatent, però és un tema que intento posar sobre la taula. Hauríem d'anar acabant, Emília. Un minut. Després, l'altra vessant és la de la documentació digital. La documentació digital farà canviar el concepte de patrimoni documental. Bé, probablement dins de estan passant coses, o sigui, perquè en aquest àmbit no tenim, en molts casos no tenim documents, o tenim documents que no són estàtics, que són dinàmics i que, a més, les gestions no les fem sobre documents, sinó que tenim accessos a aplicacions, accessos a bases de dades, i això fa segurament que en el camp, vist des d'una perspectiva de document i de patrimoni, es desdibuixin moltes coses. Es desdibuixin potser sèries documentals, es desdibuixa la idea de productor, o això no sigui, o aquesta relació no sigui unívoca, o sigui, que una sèrie documental no tingui un únic productor, sinó que en tingui diverses, o sigui, passen moltes coses aquí. I, bueno, si a cas... Després continuem. Molt bé, passem la paraula al Josep Fernández. Demanaria, Josep, 3 minuts, anar apretant una miqueta el discurs. Gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Una cosa que no han dit els ponents, em sembla que estem aquí a títol personal, individual, i que no representem directament cap institució, o almenys no reflectim res oficial en el que diem. Jo volia només fer una petita reflexió introductòria sobre quin concepte tinc jo de patrimoni documental nacional, general, diguem-li com vulguem. I hem de partir de la història que ara no repetirem. Aquesta història tan accidentada del nostre país, que faria que en un estat hipotètic nostre, propi, o en una situació que s'avancés significativament, una part d'aquest patrimoni nacional, ja no dic el públic, dic el privat, naixeria mutilat i dispers. Això és una realitat que ja s'ha dit moltes vegades i que els ponents anteriors ens han explicat molt clarament. Jo només voldria aquí, com a mostra, parlant del tantes vegades esmentat Arxiu de la Corona d'Aragó, Arxiu Reial de Barcelona, el cas concret de l'Arxiu de la Diputació del General de Catalunya, que després de 30 i escaig anys d'administració autonòmica segueix sent un arxiu de titularitat i de gestió estatal, quan hauria de ser el nucli de partença del nostre Arxiu Nacional de Catalunya. És un tema molt greu que algun dia, espero, es podrà resoldre. Com els arxius que van marxar del nostre país arran de la desamortització eclesiàstica, els arxius de la diàspora, dels partits, de les persones, de les institucions, de la república. Aquí hi ha molt de treball a fer. Aquesta és la situació històrica de partida. Un altre element és que tampoc hem tingut una llarga continuïtat històrica d'institucions arxivístiques pròpies i ha fet que altres institucions culturals hagin exercit un paper de suplència o de substitució, i això té relació, em sembla, amb el punt segon del debat d'avui. Jo, en tot cas, el que crec és que aquest concepte de patrimoni documental nacional o de patrimoni cultural nacional no l'hem de sacralitzar. És a dir, no es tracta de fer un panteó on hi posarem els arxius de la Generalitat, els arxius de les institucions històrics, alguns arxius molt rellevants del món privat, etc. Jo crec que hem de partir d'una visió gens elitista d'aquest concepte de patrimoni documental. Un patrimoni documental nacional, si volem, però amb un elevat contingut i amb una elevada càrrega social. I aquesta és l'experiència que jo professionalment he tingut amb els anys que porto treballant a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Un arxiu, en canvi, en transformació, que obre fronteres, que arriba, que s'obre al món privat, que reconeix els arxius d'imatges, els arxius de so, un arxiu que passa de les institucions a la societat, del govern als moviments socials i als veritables protagonistes
de la nostra vida social i nacional, que de fet som els ciutadans. Per tant, jo defensaria aquest concepte gens elitista de patrimoni nacional, per dir-ho d'alguna manera, com un concepte integrador, obert i inclusiu. I a partir d'aquí, quan comencem a posar uns adjectius en el tema de patrimoni documental, i uns diem que som nacional, els altres diem que som comarcal, uns altres direm que són local, intentem que això no representi una jerarquització o que representi un element discriminatori d'uns que es valoren molt a favor dels altres. Arxius nacionals jo crec que són tots els arxius del territori que són rellevants per la nostra història i per documentar la societat actual i la del present. I per què no determinats arxius locals o els arxius comarcals també formarien part d'un ens, que potser no cal que tingui reconeixement jurídic, que es podria dir Arxius Nacionals de Catalunya. Jo ara ho deixo aquí i si per cas ja podem continuar el debat a mesura que es vagin fent les altres preguntes. Gràcies, Josep. Passem la paraula a l'últim torn per aquesta visió central, a Maripau Gómez, que és la directora de l'Arxiu General d'Aran. Maripau farà una intervenció breu en aranès, donada la significació identitària dintre de la identitat i, per tant, no hem pogut disposar de traducció esperant que tots puguem entendre aquesta primera visió. Gràcies. Gràcies. Adeixats, companys i companyes, en primer lloc voleria agrair a l'organització del 14è Congrés d'Arxivística de Catalunya i als membres d'aquesta taula de poder aquesta primera intervenció en la llengua del país d'on vingui. E digui país perquè Aran pot respondre afirmativament a 3 simples qüestions que tauac permetrien. Forma part d'un espai geogràfic concret i ben delimitat. A diferència de senyals d'identitat, com una llengua pròpia, l'aranès, que hi una varianta del gascun, dialecte de la llengua d'oc, que hi era occitan. Vos parlaré en la llengua pròpia d'Aran, que rebrembreix i oficial d'en Catalunya. També hi ha unes tradicions comunes i una llei pròpia, la llei sus el règim especial de Raval 16/90 de 13 de Juncega. I també una cultura comuna, que hi era occitana. A tal mateix, els habitants de Raval han el sentiment de pertànyer a un grup, aranesi. Vos veuré 3 punts i 3 reflexions en la llengua aranesa, i que responen a les 3 preguntes. La primera, i que parlam, tostem, i aquests dies ne parlam molt, d'aquest territori, d'aquest domini territorial, que aquest territori se pronuncia en moltes de definicions normatives, en normatives de patrimoni, patrimoni cultural, patrimoni documental i també patrimoni arxivístic. Cal rebrembar també que aquest patrimoni documental, com a memòria col·lectiva i documental dels pobles, se trapa gran part en les biblioteques, museus i arxius, més també en centres de documentació i informació. Que en biblioteques i museus se conserven documents d'arxiu i que en els arxius se custodien documents susceptibles d'este reclamat, pels 2 primers no hi ha una nova notícia. En el tercer punt, que ja voleria acabar d'aquestes 3 preguntes, seria que mentrestant de parlar del document digital. Aquest document digital, mentre no passarà a formar part del que serà el patrimoni documental, cal pensar en la seva gestió. I aquesta gestió segurament no serà des d'un arxiu concebut territorialment. I si això succeís, dieu, el qui custodia no serà tan important. Pensi que no ens cal desbrembar que de moment la major part del patrimoni documental continuen els centres concebuts territorialment i que independentment de la nova definició de conceptes, de la redacció d'una nova llei i de la realitat digital, aquesta documentació i aquest patrimoni s'haurà de continuar conservat. I si me permetets els membres de la taula, a mi 30 segons, i acrocaré en català, abans d'ahir, dimecres, en el Senat, i promogut pel senador aranès, el senyor Francesc Boya, es va presentar una moció per al reconeixement de la singularitat aranesa. Aquesta moció va ser aprovada per tots els partits del Senat, i recalco, per tots els partits del Senat. També ahir, el Parlament català va aprovar la creació d'una ponència conjunta de debat sobre la segona llei d'Aran, que aquesta també va ser promoguda pel diputat aranès, el senyor Àlex Moga. I tots aquests reconeixements
Es produeix dins d'un any, el 2013, en què es commemora el 700 aniversari de l'atorgament per part del rei Jaume II del document conegut com era Querimònia, la Carta Magna del poble aranès. El document, atorgat al 1313, reconeix els usos i costums de l'aval. Aquest document va ser ratificat per tots, també recalco, tots els monarques posteriors fins al regnat d'Isabel II, fins l'abolició del Consell General d'Aran al 1834. Ja va ser al 1990 i després amb la llei d'Aran del 91 quan Aran va recuperar les seves institucions amb la llei d'Aran. I després ja continuem amb el debat. Molt bé, gràcies, Maripau. Evidentment, després d'aquesta explicació, tothom té clar on ha d'estar dipositat el Querimònia, que és el document constitucional dels aranesos, no hi ha dubte. Bé, si us sembla, farem el torn de preguntes. Jo us demanaria als membres de la taula, donat que alguns temes ja han anat sortint, que hi dediquem allò, el temps imprescindible per donar especialment temps al debat. La primera qüestió que plantejaríem, i ja està marcada suficientment, seria quina seria la línia que fixa la frontera de la consideració d'un fons o un document com un valor local o nacional i qui i com determinaria aquesta, entre cometes, si em permeteu, categorització. Joan, tu mateix, si vols. Bé, arran del que comentava en Josep Fernández Trabal fa un moment, i per tant no cal repetir moltes coses que potser es podria donar el cas. Partiré d'una reflexió fruit de l'experiència professional, que potser també ajuda a entendre-ho. Quan fa qüestió de, no puc precisar la data, ho sento, però 5 o 6 anys o 7 va morir Francesc Ferrer Gironès, polític, primer del Partit Socialista, després d'Esquerra Republicana, una persona coneguda per molta gent, va decidir, ell i la seva família, donar el seu fons documental a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Decisió, òbviament, totalment lliure i lloable. En aquelles mateixes dates, no recordo si un any després, o Joaquim Nadal i Ferreres, polític també conegut per tothom, diputat, conseller del govern de la Generalitat, va decidir fer donació del seu fons i successives donacions a l'Arxiu Municipal de Girona. I jo vaig pensar, com és això? És a dir, quins són els criteris que fan que un fons com el de Francesc Ferrer Gironès tingui a darrere els recursos de la nació i un altre fons d'una naturalesa força similar per la seva transcendència tingui només el recolzament dels fons municipals. Per què un fons és documentació local i l'altre és documentació d'abast nacional? On és el límit? On és la barrera? Qui ho determina, això? Per tant, si la pregunta és això, jo la retorno, no en tinc ni idea qui ho determina. Sembla ser que ho determina un rètol que hi ha als edificis que diu nacional. I quan allò traspassa aquell rètol i aquella porta, tots els recursos de la nació o tots els recursos, esperem, de l'Estat han d'anar adreçats a potenciar-lo, posar-lo en valor, etc. És a dir, esclar que potser és una visió una mica naïf, però patrimoni nacional deu ser el patrimoni de la nació. Tot el patrimoni de la nació és patrimoni nacional, i això iria en la línia del que acabava de dir Josep Fernández Trabal fa un moment, no? Per tant, què ens caldria? Doncs ens caldria articular mecanismes, però no cal que esperem a la independència, no cal que esperem a l'estat propi. Podríem haver començat, o podem començar ara, mecanismes que ens permetin crear plataformes on, si en lloc de pensar estrictament en el que és el nostre arxiu, en aquest punt de vista tan introspectiu, pensem en el que és les necessitats de l'usuari, de la gent que necessita aquesta informació, aquestes plataformes el que poden fer és posar a l'abast de l'usuari la informació del patrimoni de la nació, no d'una manera segmentada, sinó d'una manera el més homogènia possible. 2 exemples i acabo, o un exemple en 2 parts. Projectes europeus. Des de l'Arxiu Municipal de Girona estem participant en 2 projectes europeus, Europeana Photography i Atina Plus. Tots 2 projectes europeus pretenen ingestar a Europeana gran quantitat de documentació digitalitzada. Milions de registres que nosaltres hi aportarem. Això és un projecte que està bé, independentment de les crítiques que sempre es fan en aquest tipus de projectes. Però, esclar, a darrere hi ha una altra cosa. A darrere hi ha 350.000 euros que ens arriben de finançament europeu per tirar endavant aquestes polítiques. És a dir, el que no podem fer és dir, sí, crearem plataformes, tothom hi voldrà volcar coses, però que no hi hagi ni 5 de calaix darrere, que és una mica el que està fent l'administració nostra. Per establir polítiques que posin en valor la documentació de la nació,
calen recursos. Molt bé. Fem una mica obert, Emília, Josep. Josep, no sé si igual. Jo és que crec que amb aquesta idea de trobar criteris més o menys objectius, clar, o sigui, el tema que ha plantejat el Joan, és a dir, una persona va a portar el seu fons en un arxiu d'abast nacional i li accepten aquí, i una altra que probablement té una significació potser més àmplia i més nacional, representa que els seus fons estan guardats o custodiats en un arxiu municipal. Clar, hauríem de poder definir, o sigui, hauríem de poder dir, perquè esclar, no podem dir a una persona, a un productor o a una persona determinada, vostè no porti això aquí, que no li toca a vostè portar això aquí. O com diem que el patrimoni d'una persona és més important que el d'una altra, o el patrimoni d'una empresa és més important que el d'una altra i que, per tant, pot estar o pot estar custodiada en un centre d'àmbit nacional. Llavors, jo crec que probablement, no sé quins són els criteris tampoc, però probablement tenim prou casuística com per poder dir, establir potser no sé qui, algun tipus de normativa perquè no es produeixin situacions conflictives. És a dir, establir un mínim amb criteris senzills i clars per a casos problemàtics o per a casos, no sé, però que puguem tenir, o sigui, que poguéssim tenir una sèrie de criteris. Molt bé, jo estava segur que el Joan començaria amb el fons Ferrer i Gironès, és lògic, perquè és un fons d'una personalitat rellevant de Girona que per voluntat de la seva vídua ha volgut que es conservi a l'Arxiu Nacional. I jo pregunto què fa el fons del Joan Antoni Samaranch a l'Arxiu Terradellas de Poblet, que és un arxiu privat, i quan és una personalitat molt important de Catalunya que es pot vincular a la vida municipal, a la vida pública, com a català insigne o no insigne, etc. Vull dir que aquí hi ha un afegit, que és que l'Arxiu Terradellas és una fundació privada. Encara hi ha un grau més d'incomoditat. Per entendre alguns dels ingressos de l'Arxiu Nacional, que a vegades a mi m'agrada qualificar com un gegant adormit, perquè comparat amb un arxiu local o amb un arxiu comarcal doncs està més ben dotat, no? I que està de vegades ubicat d'una manera ambigua en l'organigrama general d'arxius de la Generalitat o de Catalunya, cal estudiar també i conèixer la seva trajectòria peculiar. Un arxiu que neix sense fons, que està provisionalment 15 anys en un edifici que ningú sap on estava, perquè preguntaria, sabeu on estava l'Arxiu Nacional abans de Sant Cugat? Que neix i que de seguida, a falta de fons propis per ingressar, capta que hi ha una necessitat en la societat de salvar un patrimoni privat. I això no és un mèrit exclusiu de l'Arxiu Nacional, ni molt menys. Al mateix temps, Sabadell està ingressant als arxius de les empreses llaneres i no hi ha cap fons d'una empresa llanera a l'Arxiu Nacional, perquè s'han mogut a Sabadell. I si nosaltres rebem avís d'una empresa de Sabadell, avisem els arxivers de Sabadell. I aquesta trajectòria ha portat a obrir una caixa, un baül, un meló, que són els fons dels arxius privats, que és difícil de vegades de normativitzar aquest patrimoni privat a on ha d'anar. Clar, diguem que, com tu has dit, posem nacional en aquell gran ròtol que hi ha a Sant Cugat, en aquell rètol, i aleshores això pot donar una sensació que la persona que aconsegueix colar el seu fons a l'Arxiu Nacional se li reconeix una jerarquia, un rang o una qualificació. I això és un error, i jo crec que no s'ha de jugar aquesta carta. Si agafem la llei del patrimoni cultural català i quan parla del vecín, que això és una cosa jurídica d'una determinada, però que ens pot orientar, diu que han de ser vecins els béns mobles i immobles
que per la seva rellevància han de ser declarats d'interès nacional. Tot gira, reflexionant el que havia de dir avui, entorn d'aquesta paraula, rellevància. Rellevància per a què? De què? Per a qui? Rellevància del productor, de la seva trajectòria, de la seva obra, de la seva activitat. Rellevància del contingut concret del fons, perquè més una vegada tots sabem que ens trobem un fons d'una gran personalitat, però el contingut no és res. Rellevància del contingut. Rellevància del seu interès per un determinat tema d'estudi o per al coneixement, una etapa, un moviment, una crisi històrica. És un tema tan obert que és molt difícil establir unes regles precises, perquè tot gira això. Semblaria que els especialment rellevants per la generalitat d'un país han d'anar al nacional i els especialment rellevants per una part han d'anar a un comarcal o un local, no? I és impossible sortir sempre d'aquesta jerarquització de valors de consideració prèvia. Cal formar un judici previ sobre aquest fons abans de decidir quina seria la seva destinació natural. I aquest és el problema. Un judici, crec jo, moltes vegades subjectiu. El tema del territori també és complicat, no? Com es pot entendre, això, és el lloc on s'ha conservat l'arxiu, és el lloc on va tenir la residència oficial o la seu l'empresa, l'entitat, organisme que ingressem, l'àmbit territorial de la seva activitat, com un fons privat, que és el mercat, els treballadors, on estaven els socis, el paper... No? Clar, hauríem de ser capaços d'identificar per a quina col·lectivitat un fons té un valor o una importància determinant. Aquest seria el tema. I estem movent també davant d'elements bastant subjectius. Bé, jo per acabar voldria dir que hem de tenir en compte altres elements. La disponibilitat i recursos que té aquell centre, la voluntat del donant o del dipositant, que aquell centre tingui un compromís, un manual, per dir-ho així, de bones pràctiques, d'acollir, tractar, conservar i mantenir aquests fons de procedència privada, perquè jo crec que representen un canvi copernicà molt important en la gestió d'un arxiu. És molt diferent un arxiu, aquell arxiver que conserva només el fons de la institució que li pertoca, d'un arxiu que s'obre al món privat. Per tant, hi ha una sèrie d'elements que també s'han de tenir en compte. L'Arxiu Nacional de Catalunya conserva 895 fons de titularitat o de procedència privada. Són 11.935,90 metres lineals de documents, de diferent suport, etc., que representen el 36% del total de documentació conservada a l'arxiu, el 36%. Aquesta és la realitat a la que hem arribat per molts camins. Jo estic aquí per parlar d'aquests criteris, però en aquest moment, per exemple, hi ha un sector de la nostra societat que s'està enfonsant. Quan al moment de la crisi econòmica, jo em pensava millor que serien els arxius de les empreses els que vindrien a demanar ajut a la porta. I no ha vingut ni una empresa a demanar-nos ajut a la porta. Són les associacions i entitats. Va començar caient la UNESCO, que aquí hem parlat tant de la UNESCO, a l'Arxiu Nacional hi ha uns palers amb 300 caixes plenes de documents de la UNESCO, l'Associació de Nacions Unides, el Moviment per la Pau, el Servei Civil Internacional de Catalunya, Rosa Sensat, etc. Aquesta és la crisi que està vivint ara el moviment associatiu i és la urgència que tenim i a la qual ara nosaltres intentem respondre. Tot, voleu veure, són entitats amb seu a Barcelona. Jo plantejaria, si per cas aquest problema d'on ha d'anar, d'una manera és complicat, però penso que mentre un fons s'ingressi i es conservi en un arxiu públic, tampoc hauria de fer por, després, de vegades ho hem fet a l'Arxiu Nacional, cal una ordre del director general, transferir un fons de l'Arxiu Nacional a un comarcal, i es fa. Entre administracions, si són administracions d'aquí, amb una conjunció d'interessos, jo penso que tampoc podria ser tan complicat. És un tema obert. Molt bé. Maripau, sí. Sol comentar que estic d'acord amb algunes de les coses que han dit els companys
i que sí aquesta delgada línia roja que deia l'Enric, sí que s'ha parlat aquests dies molt de territori, que s'està intentant treure aquesta paraula territori o àmbit territorial de moltes de les definicions que ens surten en normatives o en escrits, però de moment continuem parlant d'arxius nacional, d'arxiu municipal, d'arxiu local, que tot això ens identifica molt territorialment. I de moment encara això no ho treiem. I potser amb alguna nova definició que ens havíem plantejat, que potser en tirava cap endavant, doncs potser aquesta territorialitat ens sortiria. I el que sí que m'agradaria és que amb això de conflictivitat entre on han d'anar els documents, jo no fico la mà al foc per la gent de l'Aran, però poca gent de la Vall d'Aran o poques institucions farien que la documentació sortís del territori. Molt bé, això sembla bastant evident. Molt bé, si us sembla passem a la segona qüestió. La segona qüestió sí que seria un element que ja hem tractat anteriorment, per tant us demanaria que aquí sí que de manera sintètica fem una reflexió ràpida. La qüestió és molt senzilla. En el marc d'una nova llei de patrimoni que s'està començant a gestar, ja veurem com acaba, però com a mínim s'està començant a posar sobre la taula, un dels elements, entre d'altres, que podria aparèixer és un canvi en la definició que clarifiqui clarament què es considera patrimoni documental i, per derivada, aclarir aquests dubtes sobre les obres de creació, etc. Per tant, aquesta és la qüestió i, en conseqüència, si això després té la seva correspondència amb on s'han de dipositar i custodiar els documents que formen part d'aquest patrimoni documental. Joan, si vols començar. L'any 1989, es va celebrar a Olot un congrés un congrés de museus locals i comarcals. I en aquell any 89, Ramon Albert i jo mateix vam presentar allà a la Boca del Llop un article, devia ser una comunicació, que es deia i es diu Arxius i museus com a institucions culturals. En aquest text, 89, 99, fes clar, més de 35 anys, en aquest text el que intentàvem era ja avançar una mica en la definició d'aquests conflictes que s'estaven establint en aquell moment. Jo no puc parlar gaire més d'això perquè tinc la sensació que almenys a l'àmbit allà on jo treballo, a Girona, i més o menys zona d'influència, això està força delimitat. I per tant, no em sembla que... Vull dir que hi haurà veus més autoritzades que les meves en aquest tema. Jo el que volia dir és, potser hi ha una cosa que ens ajuda a la confusió. És a dir, ara tenim una direcció general que es diu Direcció General d'Arxius, Biblioteques, Museus i Patrimoni. Més confusió impossible. I tenim una subdirecció d'Arxius i Museus. Per tant, anem abundant, diguem-ne, en aquesta confusió. I em sembla que ja és hora, ara ja fa molta estona que estem junts, que siguem sincers, hem reculat, i hem reculat molt. Hem reculat amb aquesta denominació que ens inclou com a arxius al mig d'aquest paquet i hem reculat, entre altres coses, perquè teníem una subdirecció general d'arxius que havia costat molt aconseguir, molt, i des de l'Associació d'Arxivers de Catalunya van tenir un paper actiu, i us puc assegurar que va ser molt actiu per aconseguir aquest canvi de rang jeràrquic, i el tenim buida. Abans ho havia dit com unes reivindicacions que podien començar a tirar endavant el professor, el doctor Bernadí. Per tant, hem reculat molt, i no hi afegeix encara més elements en aquesta situació, menys personal, òbviament, de que anem reculant la permanent adscripció a cultura. Fa 20 anys que estem dient això. El que no puc entendre, i jo dec tenir la meva part de responsabilitat, potser més que d'altres, el que no puc entendre és que després de 20 anys encara estiguem dient que no volem estar a cultura i que tot el sector professional que està gairebé al 100% a favor d'això no es manifesti. És incomprensible. Això no crec que li passi a cap més professió. Per tant, ens ho hem de fer mirar. No penso de cap manera que hàgim de renunciar al nostre component patrimonial. És importantíssim com a arxivers, però és una part mutilada de la nostra professió. Només és una part de la nostra professió. Molt important, insisteixo, i no ens la deixem prendre. Però el que està molt clar és que si no ens adequem al que és la demanda, que vosaltres sabeu millor que jo, de les administracions i els ciutadans, tenim un paper difícil pel nostre futur. És a dir, jo penso que l'Associació d'Arxivers de Catalunya, la nova Junta, que està a punt de ser nomenada aquesta tarda, un dels possibles temes a treballar, en degueu tenir molts, seria dissenyar una estratègia per aconseguir, en un termini, més enllà d'anar dient és que no estem bé a cultura, què volem fer per no estar a cultura? I després, en tot cas,
en aquesta espècie de comunió permanent que hi ha entre els polítics d'aquest país i els arxivers, potser arribarem un moment de posar les coses clares, a veure què pensa cadascú, perquè tal com ha dit en Ramon Alberg aquest dematí, els discursos de la classe política, diguem-ne que no s'allunyen massa dels que van tenir a Ribes de Freser, ara ja fa una colla d'anys, i això és una mica desmotivador. Molt bé. Algú més vol... Josep o Emília? Molt bé. A veure, respecte a la definició de document que hauria de fer respecte a la definició de document que hauria de fer aquesta nova llei de patrimoni, jo crec que realment hauria de revisar molt els conceptes d'obres de creació i obres d'investigació i incloure'ls dins del patrimoni documental, perquè està clar que no són patrimoni bibliogràfic. A veure, separant això, el que estem fent és trencant la unitat del fons d'un productor. Per exemple, un fons, si ens referim a obres literàries, el fons d'un escriptor pot estar format, per exemple, a part dels originals de la pròpia obra literària, pels contractes d'edició, la correspondència amb els lectors, amb els escriptors, els contactes amb el seu agent literari, tot el conjunt. Tot aquest conjunt és un context que enriqueix la interpretació de l'obra literària i amb això no estic dient res que sigui raro i que cap de nosaltres no conegui. Per tant, crec que és un extrem que s'hauria de poder, no sé, subsanar en el text de la definició de document de la nova llei. Pel que fa als documents o a l'obra de creació artística, aquí hi ha una altra derivada, que és tota la documentació dels arxius, dels artistes. És a dir, un museu, per exemple, i estic entrant en el tema de documents que estan dipositats en museus. O sigui, un artista té obra i el museu té obra. I després el museu té la pròpia producció documental. Però des de fa, aquí a Europa i a Catalunya, uns 10 anys ençà, i als Estats Units des de fa ja 40 anys, els centres d'arxiu, o sigui, els museus, recuperen i són polítiques actives de recuperació, és a dir, de compra o acceptacions de donacions, però són actuacions actives de compra. La Fundació Paul Getty, per exemple, va comprar a cop de talonari tots els fons d'arxius, tota la producció documental dels artistes sud-americans. I dic a cop de talonari perquè deia, us en dono 10, no, 20, no, 200, sí, i el comprava. Llavors vol dir que són polítiques actives de captació de fons i això ara ho estem fent aquí. I llavors en els centres de museu entra la documentació que els propis artistes o la gent que treballa en aquest camp anomenen arxius, els arxius de l'autor, o sigui, l'arxiu de l'artista. I són documents que complementen tota l'obra, però no van al departament d'obra, que l'obra està en els magatzems, no van a l'arxiu, o sigui, van al departament d'arxiu i han d'estar tractats amb criteris arxivístics. És a dir, aquesta documentació l'hem de separar, per exemple, en un cas que no conec gaire, però sé que hi és, en el Museu Picasso, doncs tenim l'obra de Picasso i després uns fons documentals que són el del Sabartés i el Vidal Ventós, em sembla, no m'ho he apuntat, no sé exactament el nom, però que complementen o sigui, són uns fons documentals que complementen la comprensió d'aquesta obra. Per exemple, el Museu Picasso de París ha recollit, o sigui, els hereus han donat al Museu Picasso de París tota la documentació i tot el que recollia Picasso, perquè ho recollia tot. Llavors, esclar, això, que és documentació, que forma part, que complementa la comprensió de l'obra, però que és documents,
Jo crec, i no sé si això és una posició, serà una posició discutida o discutible, que hauria d'estar segurament en el propi museu, complementant l'obra de l'artista, perquè hi ha documents que fan referència a l'obra. I no estic parlant de l'obra de l'arxiu del museu que treballa aquesta obra, sinó dels propis documents. Hauria d'estar en l'arxiu del museu, això sí, tractat amb aquests criteris arxivístics. Aquesta és la consideració que jo volia fer sobre documents i sobre aquests documents, diguéssim, de creació artística, que a la fi ven només a dir el que ja sabem tots i tots sostenim, és a dir, el respecte per l'origen, pel productor, o sigui, per l'origen de la documentació. Molt bé, Josep, si vols. Jo crec que en aquest tema que ens ocupa, d'arxius, de biblioteques i museus, la veritat és que cal reconèixer que venim d'una certa tradició que ens és bastant adversa, oi? Per la nostra història, perquè, per exemple, la biblioteca com a servei públic és anterior moltes vegades a l'arxiu, etc. En el cas dels museus, es podia entendre que un museu monogràfic sobre un sol artista, doncs la família d'aquell artista, o a través d'una compra, documentació relacionada amb l'obra d'aquell artista pugui conservar-se, sempre en criteris arxivístics, etc., en el centre de documentació d'aquell museu. Es podia entendre, no? És a dir, el Museu Picasso pot tenir la documentació del Picasso. Però hi ha una altra opció. La Fundació Pau Casals, per exemple, quan inaugura i crea el Gran Museu del Vendrell, que l'hauríeu de visitar, que és fantàstic, ha dipositat la documentació de Pau Casals a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Molt bé. Què fa que, i això va costar molt de convèncer a la senyora Marta Casals, perquè ella, en el seu món mental, els papers han d'estar en el museu, que és un monument al seu difunt espòs. Aleshores, què oferim als arxius per trencar aquesta mentalitat? Com interactuem amb la Fundació Pau Casals, amb la vídua Casals, quin reconeixement li donem, quina presència i quina visibilitat li donem en el nostre arxiu? I potser això és una complicació i fins i tot una molèstia. Vull dir que a vegades els arxivers, amb això dels arxius privats, volem que ens deixin els papers i que desapareguin. No. De vegades un ingrés és un homenatge a una persona. I de vegades donem una visió potser molt freda, molt professional, molt tècnica, i moltes persones es decanten pel museu o per la biblioteca perquè els sembla que allà hi haurà un major reconeixement. En el cas de les biblioteques és un cas molt semblant. Per exemple, ara que estem ingressant l'arxiu de l'Associació de Mestres Rosa Sensat. Ells tenien un arxiu i una biblioteca. L'arxiu administratiu històric de l'associació ve a l'Arxiu Nacional. Caixes i caixes d'expedients, d'actes, cartells, fotografies, el personal... Molt bé. Qui ho vol, això? Però l'arxiu del fundador, la Rosa Sensat, i l'arxiu de l'Artur Martorell, que són les dues icones de la pedagogia catalana, estan conservades com una secció dintre de la biblioteca de Rosa Sensat, i allà continuaran. I jo crec que aquesta és la cosa que nosaltres hem de ser capaços de trencar, no modificant la llei, sinó entrant en aquest camp, en aquest mercat, i demostrant que els papers de la Rosa Sensat, on han d'estar, és a l'Arxiu Nacional, on hi ha l'arxiu de la Generalitat Republicana, els expedients dels mestres, els expedients dels represaliats, etc. És aquest context el que nosaltres podem revaloritzar. Dit això, jo crec que els arxivers ja hem arribat a la majoria d'edat, que la nostra professió ja no hem de tenir complexes i que aquest règim d'excepció que està contingut amb la definició de patrimoni documental de la llei del patrimoni cultural català amb excepció de les obres de creació i d'investigació, això hem de demanar senzillament que es tregui. Bé, jo al fil del que ja he començat d'on van a parar el cert patrimoni en diferents llocs,
moltes vegades és qui va arribar primer al territori, no? Molta documentació, sobretot col·leccions fotogràfiques, van començar amb el primer que es va instal·lar al territori i després nos les hem anat repartint i moltes vegades sí que hi ha un consens, hi ha bona sintonia entre les biblioteques, museus o altres vegades, com deia ella, a vegades lluitem per tindre les col·leccions fotogràfiques. I sí que m'agradaria comentar, i nosaltres, els comarcals, ara hem treballat i hem treballat molt fort amb la recuperació i la difusió dels fons de publicacions locals que de diferents maneres havien arribat als arxius comarcals a través de Xarxa Premsa, suposo que ja ho coneixeu, però sí que potser estaria bé de debat si que aquestes col·leccions d'hemeroteques haurien d'estar als arxius o haurien d'estar amb les biblioteques, independentment de que aquestes potser no tinguin una bona gestió o no sigui amb el que s'haurien de dedicar. I potser això sí que ho podríem debatre. Molt bé. Si us sembla, passem rapidíssimament a l'última qüestió. Quasi farem com el programa aquell de 50 segons, però va, deixarem un minut per la tercera qüestió per passar al debat. El tema centrava en el patrimoni nacional en el context del document digital. Per tant, les qüestions canviarà aquesta transformació del concepte de patrimoni al concepte de patrimoni documental, fixarà una frontera diferent o innecessària entre el patrimoni local i nacional o només serà un canvi en la gestió i la prestació del suport i del seu allotjament físic o virtual. Joan, si vols començar. Bé, començaré amb una afirmació de la qual jo no me'n puc pas substreure, de cap manera. És a dir, no podem gestionar els documents del segle XXI amb els mateixos criteris del segle XX. I jo no sé si ho sabré fer. Però aquesta és la reflexió que ens hem de fer tots. Estem aplicant criteris tradicionals a un patrimoni totalment diferent que ens hauria d'obligar a aproximar-nos-hi des d'un punt de vista totalment nou i diferent, i no sé si serem capaços o no. És a dir, potser cal més política arxivística per part de l'administració que l'ha de fer i menys activisme arxivístic, que és una de les coses que ha passat. Ens cal planificar, ens cal saber què volem ser d'aquí 10, 15 anys, 20 anys. El patrimoni que neix ara i en els propers 25 anys no té res a veure amb el patrimoni que nosaltres estàvem acostumats a gestionar. Com hi farem front? Quina base metodològica ens servirà per fer front a tota aquesta ingent quantitat de documents que no veiem? No ho sé. Jo em participo igual que vosaltres d'aquesta situació, exactament igual. El fet de no denunciar-la, el fet de posar-la en evidència no vol dir que la tingui resolta, no la tinc gens resolta. Però sí que quan veig, per exemple, la memòria de la SAGET de l'any 2012 i veig que el 72,5% dels estudiants accedeixen al mestratge d'arxivística i gestió de documents, que accedeixen al mestratge procedeixen d'història, el 10% d'humanitats i el 7,5% de filosofia, cosa que està molt bé, però vol dir més del 90%, em pregunto, aquests són els professionals que gestionaran aquesta documentació que estic dient? No qüestiono el contingut acadèmic de la SAGET, només faltaria. Qüestiono la procedència i que potser ens cal una diversitat d'agents per poder gestionar aquesta nova realitat que nosaltres tenim a davant. Per això dic, ens cal planificar. Quan nosaltres, aquest grup d'experts, va proposar la creació de l'ONFOGAT, d'aquest Observatori Nacional de la Fotografia de Catalunya, el que deia és, escolteu, treballem per programes específics. I vam dissenyar 7 programes específics de recerca, de conservació, de gestió, d'innovació tecnològica, de formació, de difusió i de promoció i foment, que no havia d'assumir necessàriament la Generalitat directament, sinó que si en un territori determinat hi ha un agent que és expert en una cosa determinada, no caiem en aquell perill adàmic que deia el Xavier Antic. Aprofitem-ho. Si resulta, improviso, que Sabadell tenen l'expertesa en la gestió dels fons d'empresa, si resulta que no ho sé, doncs posem que Sabadell s'ocupi d'aquest tema, no de recollir-los, sinó de crear plataformes que permetin que els usuaris arribin a aquesta informació. És a dir, treballar diferent. Ens necessitem una altra metodologia de treball. Al segle XXI no podem abordar aquestes coses monolítiques d'arxiu nacional, arxiu comarcal, arxiu local. Això no funciona. Arxiu provincial és una cosa més anacrònica, tot el nostre sistema és anacrònic. Per tant, la reflexió, i això és una feina que pot fer l'Associació d'Arxivers, aquesta nova Junta, reflexionar sobre això. Com ens hem de fer front? Els ajudarem perquè ja saps que la professió és molt activa. Bé, és això el que m'interessa ara.
Molt bé, el Joan ja veig que va donant feina, però a raig. Molt bé, si vols, Emília, ràpid, sisplau. Jo també crec que estem fent una transició i exactament jo no sé dir de quina forma l'estem fent, però sí que estem fent aquesta transició. I em sembla, perquè tampoc no soc experta ni estic treballant amb això concretament, però que es desdibuixen sèries en benefici d'algunes. Es desdibuixen sèries i el patrimoni aquí no és ni local, ni nacional, ni res, perquè quan representa que amb un procediment, amb una autorització, amb un clic, jo puc accedir a un document, parlem de documents com a residu encara, perquè és dades que estan allotjades en repositoris. Llavors, el concepte de sèrie, el concepte de productor mateix es va dibuixant perquè sobre una cosa podem actuar des de diferents administracions fins i tot. Dins d'una administració està clar que poden actuar diferents agents, però també diferents administracions. Per tant, això que creem és una sèrie que pertany al municipi o pertany a un departament de la Generalitat. Jo crec que són contorns i fronteres que es van desdibuixant. Es van desdibuixant en benefici potser d'un patrimoni més comú que no pertany ni... Segurament que sí, però no hi ha aquestes fronteres tan dibuixades i tan nítides com en el document en paper que estem acostumats a veure i que efectivament em sembla que estem fent aquesta transició i aquesta anada cap endavant, cap a una altra cosa que jo exactament no sé el que és. Però bueno. Jo, a veure, no és el meu tema, perquè dec ser l'únic arxiver d'aquí que no té el postgrau en documents electrònics, em sembla. Per tant, puc veure com un abisme, pensar que una part dels grans documents nacionals de Catalunya del futur estiguin codificats en una màquina, el manteniment de la qual no sé ben bé qui en tindrà la responsabilitat. Bé, dit aquesta broma, clar, si anem per un informàtic hi ha l'accés local i l'accés general. Un accés local vol dir que has d'agafar el metro, has d'anar a la Corona d'Aragó i allà t'obriran una pantalla i podràs consultar certs registres de Cancelleria que no ho tenen a internet. I l'accés general vol dir que tu des de casa tindràs aquells registres de la Cancelleria totalment accessibles a qualsevol hora del dia. D'acord? Per tant, hem d'anar cap al general, és a dir, digitalitzar. I si el problema és que som massa historicistes i aquests arxius històrics és el que ens impedeix com avançar per tot el que ens ve a sobre d'ampliar el futur, les noves tecnologies, hem de liquidar aquests arxius històrics. I com? Inventariar-los bé i digitalitzar-los, guardar-los en una caixa forta i oblidar-nos d'aquest tema i passar a altres temes més importants. Com a mínim, poder fer, és una idea esbojarrada que ara m'ha vingut al cap, un arxiu nacional virtual, és a dir, l'arxiu de la Generalitat Històrica, més de la Republicana, els arxius municipals de les 7 grans municipalitats de Catalunya, aquelles que històricament han vertebrat el país, Barcelona, Lleida, Girona, Tarragona, Perpinyà, que és un altre estat, Cervera i Tortosa, perquè no poden tenir totes les actes municipals perfectament digitalitzades a l'accés de qualsevol investigador. Els arxius dels capítols de les catedrals. Els canonges feien alguna cosa més en l'estructura institucional de la Catalunya antiga que fer laudes i completes. Doncs per què no es poden digitalitzar? Són sèries seriades, són documents molt seriats. Per tant, jo veig que les noves tecnologies ens ha d'anar una mica cap aquí. És a dir, i potser ens traurem de sobre l'historicisme, però deixarem la cosa tancada i ben lligada, dic jo. I al fil del que diu ell, potser a l'Arxiu Nacional sí que podran digitalitzar-ho tot, fer aquest magatzem, però a comarques i a Aran, fins que jo puga digitalitzar tot el que tenim allí, mira que ens tardarem a jubilar i no hauré acabat. Amb la qual cosa, que potser fins que ens convertirem en un dipòsit, en un sol dipòsit, i això és broma. Però sí que es faria, o potser no, perquè potser ja arriba,
El que sí que podríem fer és aquesta divisió entre el que és aquesta documentació que neix digitalment i tot aquest treball que estem fent per digitalitzar la documentació, que al fi i al cap és per arribar a més, i potser aquests dies també es parlava que no arribem a la gent. Ara tots aquests nous portals que estem treballant i tota aquesta documentació abocada, i s'està veient en les estadístiques, sí que està obrint molt aquest patrimoni a la gent. I si això arriba des d'un lloc remot i sense saber qui conserva, però almenys que la gent ho vegi i ho coneixi, doncs ja estarà bé. I ja està.